Què vols, Irina? Mira què m'he trobat. Què t'has trobat? Un llibre. Que interessant. Però ara t'has de posar les sabates que hem de marxar. No, mama. Vull llegir-lo. Ja llegiràs quan arribem. 15 minuts. 15 minuts i marxem. Vale. Vinga. Com? 15 minuts més tard. Irina, marxem. Sempre igual. Va, marxem. Arribant a casa. Un avorriment. Bueno, a llegir. Mare, mira, mentrestant que fas el sopar, jo llegeixo. Vale, fet. Una hora més tard. Mama, pots venir? És que te vull explicar el llibre, és que ja me l'he acabat. Vinc. T'ha agradat? Molt. Me l'expliques? Pues i tant. Mira, no hi ha ninguna notícia més bona que tenir un germanet. Però tens una feinada... Ups. Tens una feinada... Primer, però pensar el nom. Comprar-li la roba, comprar-li el menjar. I no saps quin nom ficar-li. Andreu, Adrià, quin embolic. Bueno, ja sabeu que hi ha molta feina a tenir un germanet. Doncs aquest llibre us el recomano molt. Mira, es titula Tindré un germanet. Les il·lustracions són de l'Anna Clarina. I adivineu quina és l'autora? La Maria Solà. Aquest llibre m'ha agradat moltíssim. Us felicito. La formiga. Ja heu arribat al número 100 dels llibres. Bueno, això és tot. I el recomano molt a la gent que no té germanets, com li agradaria tenir germanets. Bueno, vamos, que el recomano a tothom. Bueno, i això és tot. I gràcies per escoltar-me.